Bé, amics i amigues, avui una cosa curiosa que us vull explicar d'aquest edifici de la Caixa que està entre el carrer Nou i Santa Clara. Bé, fixeu-vos a dalt, és molt curiós perquè segur que hi heu passat 50.000 vegades i no us n'heu adonat del que hi ha aquí a la cornisa. Aquí a la cornisa de l'edifici hi ha unes lletres. Més que unes lletres, són unes lletres que formen part d'una frase que es va posar l'any 1922 quan va ser restaurat aquest edifici per Rafael Masó. I és una frase llatina del poeta llatí, nascut a Venosa, a l'actual Itàlia, del segle I abans de Jesucrist. És el poeta Horaci. I la frase, que es pot llegir en llatí, amb lletres llatines, diu: el qui amb la ruda arada remou la terra feixuga, els soldats i els mariners que travessen tot el mar diuen que suporten la lassitud de llur treball per tal que en llur bellesa es puguin retirar a un repòs segur, després d'haver aplegat el necessari per viure, talment com la petita formiga arrossega tot el que pot, coneixedora i previsora del futur. Bé, aquesta traducció és de la professora Maria Dolors Condom, catedràtica de llatí de l'Institut Vicenç Vives de Girona, i me l'ha facilitada el periodista Josep Víctor Gai. Bé, doncs aquí tenim aquesta cita llatina del poeta Horaci del segle I abans de Jesucrist, i si passeu per l'edifici de la Caixa del Pont de Pedra de Girona ja us hi podreu fixar, carrer Santa Clara, cantonada carrer Nou. Que vagi bé.